Soc l'Eva i avui us proposo fer els protagonistes del conte que més us agradi o de la història que més us agradi. Per exemple, jo hi ha una història que m'agrada molt, que és el sol, la terra i la lluna, i després us explicaré el conte, però primer fem els personatges. A veure, per fer el sol, una tècnica que tothom coneix, és el collage, que es tracta doncs d'anar enganxant diferents peces, sí? Diferents talls de paper, tot el que tingueu a casa, per reciclar, revistes, d'acord? I ho anem enganxant a la base d'un plat de paper. En aquest cas, jo tinc aquest d'aquí, que el reciclaré perquè ja s'ha utilitzat, sí? He trobat aquests ulls, i enganxaré la boca. Com que no n'he trobat cap amb les revistes que tinc, l'he dibuixat. Sí? I després enganxaré tot de retalls de paper al voltant simulant un sol. D'acord? També podeu fer, és a dir, si no teniu ganes d'enganxar o no teniu cola blanca, també podeu, si teniu rotuladors, evidentment, podeu dibuixar un sol. Jo no aquí he fet la prova perquè mai havia pintat amb rotuladors sobre una base d'aquestes. I veieu que queda bé, que no taca. Vull dir que també és una altra opció. Ara acabaré el sol i després ja us l'ensenyaré. Molt bé. En el meu conte també hi surten estrelles. Farem unes estrelles diferents. En aquest cas, he agafat una ouera, n'he tallat un tros, mireu, l'he retallat i m'ha quedat així. Després amb un rotulador he fet el dibuix. Es veu bé? Això d'aquí, que tenim aquí, són estovalles, és paper d'estovalles. Si no teniu paper d'estovalles podeu utilitzar tovallons, o no utilitzar-ho. Això són estrelles. Després veureu en el conte que queden molt i molt xules posades. Veieu? Mireu quin efecte més bonic que fa. Que no teniu ueres? No passa res. Podem tallar una estrella. Podem tallar una estrella i l'enganxarem a les estovalles de paper. D'acord? Poden haver-hi moltes i moltes variants. Sí, podeu fer-ho com vulgueu, estrelles més grans, estrelles més petites, no sé, com vulgueu. A la meva història també hi surt la lluna. Per fer la lluna, en aquest cas, he agafat... pot ser un foli, sí? Pot ser un tros de cartolina, però veieu com està, sí? Com l'he pogut fer per l'altre costat? Doncs molt, molt fàcil. Tu fas el primer disseny, fas el primer dibuix, la fiques en el vidre i en el vidre de casa i després ho calques, d'acord? El suport. Podem posar-hi un pal d'aquests de metges. Podem posar un pal d'aquests. Que no tenim, li podem posar un llapis. Això si volem que sigui un titella, d'acord? En aquest cas he utilitzat retoladors. D'acord. Aquí tenim, també reciclat, un altre protagonista de la meva història, que és la terra. A la terra, veieu, com que per fer-ho igual a les dues bandes, m'he fet una plantilla, d'acord? Ara la posarem aquí. I, per canviar de tècnica, pintaré la terra amb dacs, amb cera tova. Aquí teniu el conte de la terra, la lluna i el sol. La lluna reia, la terra estava trista i se la mirava. La lluna es va acostar a la terra i li va dir: «Per què estàs tan trista, terra?» «Perquè estic aquí tota soleta!» I la lluna, aleshores,
es va posar a plorar. Què són aquestes cares tan llargues? Va dir el sol, que acabava d'arribar. Que la terra està trista, perquè diu que sempre està sola, respongué la lluna. I el sol va restar pensatiu. Ens quedarem aquí i li farem companyia, va dir el sol. Llavors, tots dos es van acostar a la terra i li van fer un super mega petó. Requete mua, requete mua. De tan contents que estaven, es van posar a dansar. I vinga avall amunt i vinga avall avall. La lluna al voltant de la terra i la terra al voltant del sol. I fou tan bella dansa que van venir molts i molts estels. I de llavors ençà juguen a fet i amagar. Com tots vosaltres. Conte contat, aquest conte s'ha acabat. La idea principal d'aquesta activitat és que tots els que esteu a casa participeu en la representació. Trieu el conte o història que més us agradi i feu els protagonistes i decorats que vulgueu. Ja vegeu que heu utilitzat molt material reciclat. Us animo a que ho proveu. Fins aviat, famílies. Molta salut.